Gràcies, alcaldessa. Senyora Sanz, no sé si seguretat jurídica és que el responsable o el propietari d'un centre de restauració arribi un camión de l'Ajuntament i se li emporti la terrassa un matí qualsevol, d'un dia qualsevol. Jo crec que això no és seguretat jurídica. En aquests moments el que hem de prendre és decisions i vostès han de prendre decisions per tal de garantir que aquestes activitats econòmiques es desenvolupin amb seguretat jurídica per conciliar els drets de les persones amb mobilitat reduïda, garantint la mobilitat a tots els veïns i veïnes, també garantir mesures per tal que el descans dels veïns també estigui garantit quan hi ha espais amb una ocupació excessiva de l'espai públic amb terrasses, però també aplicar ordenacions singulars, com s'ha vist, necessàries en alguns espais de la ciutat per tal de garantir que aquestes activitats econòmiques es desenvolupin amb normalitat i, sobretot, garantir que no es perdi ni un sol lloc de treball com a conseqüència de l'aplicació d'aquesta ordenança. Per tant, prenem decisions, modifiquem-la, flexibilitzem-la i fem que aquesta gent pugui treballar amb normalitat. Gracias.